Amb vostè, Buiga. Gràcies, senyor president. Bona vesprada, resta de senyories. La mobilitat és un dret i així ho garanteix la llei 6 de 2011 d'1 d'abril de la Generalitat Valenciana, que estableix com a principi general que les administracions públiques facilitaran la mobilitat de les persones com a element essencial de la seva qualitat de vida i de les seues possibilitats de progrés, en relació amb el desenvolupament de les seues oportunitats d'accés al treball, a la formació, als servicis i a l'oci. En el context en què es trobem, de greu crisi econòmica i en el que les xifres de l'atur han augmentat alarmantment, són moltes les persones que veuen limitades les seues possibilitats de mobilitat. El 2014 s'estima que hi ha de l'ordre de 210.000 persones al País Valencià en situació d'atur sense percebre cap ingrés, xifra que és preocupant i gens desdenyable. A més, quan parlem de persones aturades, generalment acostumem a parlar de pobresa energètica, de fam i, en definitiva, d'exclusió, i el que comporta per a la persona aquesta exclusió, afeccions a la seva salut i al seu estat emocional, però mai o poques vegades pensem de quina manera la mobilitat o les necessitats de transport influeixen en aquesta exclusió i no és val a dir la relació que existeix entre aquests cercles i l'accés al transport. És per això que el transport no podem pensar-lo només com una limitació en el tema de la recerca de la feina, sinó també com a la pròpia socialització de la persona, que troba obstacles en coses tan comunes com veure a la família o anar a alguna activitat lúdica, cosa que no és una qüestió fútil quan una persona està en risc d'exclusió, no només l'accés al treball, sinó també l'accés a les seues relacions socials. Per tot això, continuem amb el nostre compromís d'impulsar mesures que faciliten les condicions de vida dels aturats i de les aturades, amb l'objectiu final de que trobin feina. Aquest govern vol impulsar mesures per a garantir els drets de les persones i per això plantegem oferir títols de transport gratuït o abonaments descomptes que tinguin en compte aquesta situació de desocupació al nostre territori. Per què proposem aquesta mesura? Perquè és un abonament social necessari, una mesura prioritària donada la difícil situació per la qual estan passant moltes famílies. Perquè és una mesura també de lluita contra la desocupació, perquè va ajudar en gran manera a persones aturades a buscar treball. Molts aturats de llarga durada ja no obtenen cap tipus d'ajuda, per la qual cosa no poden permetre's fins i tot pagar-se el transport públic per a realitzar entrevistes, cursos, etc. I sobretot perquè és una mesura que esperem que siga de consens. Una mesura en la que tots els grups en la passada legislatura ja varen treballar, ja que ja se va proposar posar en marxa, però malauradament una mesura que no ha sigut efectiva des de que se va aprovar a gener de 2015. Avui, amb aquesta proposició, recordem que tenim un compromís amb la ciutadania per garantir tots els seus drets. Amb quins problemes podem trobar-nos per desenvolupar la seva aplicabilitat? Evidentment, el primer i el més important, la limitació pressupostària existent. És per això que hem d'estudiar la millor fórmula per assegurar que el dret a la mobilitat de les persones aturades siga efectiu. La segona dificultat que ens podem trobar a l'hora de l'aplicabilitat d'aquesta mesura és determinar quins són els criteris al desenvolupar en aquesta proposta. Quines són les persones en les que hem de prioritzar? Evidentment, si tenim una limitació pressupostària, ens veiem obligats a prioritzar, i si hem de prioritzar, hem de veure en què col·lectius prioritzem, per a quines accions prioritzem, i com són coses que no estan clares, evidentment entenem que és necessari aprofundir més en un estudi més pormenoritzat. Som conscients també que aquesta mesura no afecta només als mitjans de transport dependents de la Generalitat, sinó que també afecta a altres xarxes de transport públic. Aquesta mesura, per tant, ha d'incorporar la necessària relació amb altres administracions, l'Estat, en el servei de Rodalies, per exemple, però en major mesura els ajuntaments, en els serveis metropolitans de transport. Per tant, aquesta mesura entenem que també té que contemplar el possible desenvolupament de convenis o d'accions que ens ajuden a que totes les administracions treballem de manera conjunta per millorar la mobilitat d'aquestes persones. El que avui es planteja no és una qüestió nova, ni és una qüestió baladí, és una qüestió que ja està en marxa en molts altres territoris de l'Estat espanyol i també de la resta d'Europa. En Catalunya existeix la targeta T trimestre, que té un descompte especial per a les persones aturades. En Saragossa tenen un abonament mensual d'un euro per a les persones desocupades. En Sevilla tenen un bonobús solidari gratuït. En les Palmes de Gran Canària, en La Coruña, en Menorca, en Guadalajara, en Lanzarote, en Cuenca, en París, etc.
les persones aturades o de rendes baixes tenen descomptes o inclús transport gratuït per a que puguen trobar feina. Opcions i formes de fer hi ha moltes, amb la qual cosa l'esperit d'esta proposta té un caràcter obert a aportacions per tal de millorar-la. I en aquest sentit s'ha estat treballant en una esmena transaccional que substituiria el text propositiu per el següent. Les Corts insten al Consell de la Generalitat a elaborar un estudi de viabilitat amb l'objectiu d'ofertar títols de transport gratuïts o subvencionats per a les persones desocupades que no cobren cap prestació o aquesta siga menor que el salari mínim interprofessional. Aquest estudi deu incorporar un informe de les conselleries afectades en el que es contemplen dades econòmiques, cost de les mesures contemplades, criteris d'actuació i priorització social, propostes d'actuació i sobretot propostes d'actuació, bonos, cupos, targetes de transport, títols individuals o inclús una targeta única de mobilitat que possibilite l'ús de qualsevol mitjà de transport públic a tot el territori valencià. Com a resultat d'aquest estudi, s'han d'establir els convenis o acords amb la resta d'administracions per incorporar aquesta política d'integració amb altres modalitats de transport com les rodalies o el transport metropolità, realitzar el desenvolupament normatiu corresponent per la posada en marxa d'aquestes mesures i consignar les línies pressupostàries escaients als pressupostos de la Generalitat Valenciana per tal de cobrir l'oferta d'aquests títols de transport. Evidentment, és una proposició en la qual ha comptat amb el recolzament del Partit Socialista, de Podem i de Ciutadans, que esperem que també el Partit Popular acabi afegint-se, perquè es tracta de començar a treballar d'una forma concreta, començar a treballar d'una forma, diguem, acurada, per tal d'establir una normativa que permeta que aquestes persones tinguin accés a la mobilitat i facilitem una eina que els ajudi a acabar en aquesta situació d'atur i en aquesta situació d'exclusió social. Esperem el recolzament de tots els grups, incluït el Partit Popular. Quedaven per perfilar qüestions de periodicitat i qüestions de en quin moment se té que aplicar aquesta mesura, però entenem que com els estudis que tenim que realitzar són uns estudis que requereixen un temps determinat, no podem lligar si en 3 mesos, si en 2 mesos, si per a pressupostos de 2017 arribem, si no arribem, i per tant entenem que la forma més fàcil de que aquesta mesura siga efectiva és deixar-la oberta i recolzar aquesta esmena consensuada. Moltes gràcies. Moltes gràcies.